no és una peça del corredor del Mediterrani, que és l'aspiració catalana, sinó és fruit d'aquesta política, diguem-ne, aznariana, que després, curiosament, els governs de Rodríguez Zapatero van seguir fil per randa i que culmina ara amb aquest servei, repeteixo que és servei Figueres-Madrid. La ministra Magdalena Álvarez, per mi, va tenir un comportament exactament igual que el del senyor Paco Álvarez Cascos. És a dir, que no pots distingir si has estat un ministre del PSOE o un ministre del PP el que ha pres determinades decisions, perquè estan exactament calcades. A Catalunya han trobat tres coses que són d'infraestructures de transport que són, diguem-ne, discutibles. Una és el que plantegem de l'aeroport d'Alguaire, l'altre és un telecabina que s'ha fet entre Olesa i Esparreguera, que s'ha tancat 5 anys després perquè no tenia gent que l'utilitzessin, i l'altre són, diguem-ne, els excessius luxes de les estacions de la línia 9 del metro.